En el programa d'aquesta setmana us oferim els reportatges de la Copa Barcelona de Golf que es va disputar al Reial Club de Golf del Prat, el Pro-Am Benjamí Juvenil de la Federació Catalana de Golf que es va dur a terme al Club de Golf Barcelona, i des del camp del Golf de Peralada us oferirem la 5a edició del Pro-Am Casino de Peralada, i recordeu que al final del programa us oferim l'agenda de golf dels propers dies. Un sol radiant va presidir la disputa de la 18a edició del Pro-Am Benjamí a la vida primer any que es va celebrar al Club de Golf Barcelona sobre el recorregut executive de 9 forats. En aquest torneig hi van participar fins a 17 equips, formats per 3 jugadors benjamins o alevins de primer any i comandats cadascun d'ells per un jugador professional. Yo soy el profesor de ellos y eso creo que es una gran ventaja porque bueno, ya me conocen, pero me imagino que bueno, siempre tienen el nervio de jugar con un profesional y bueno, seguramente el hecho de querer hacerlo mejor les produce eso, un poco de vergüenza y de presión en sí. Bueno, avui, clar, per alguns dels nostres jugadors és el primer dia que venen a participar en aquest torneig i aleshores bueno, tenen el seu neguit, com és normal, i jo crec que preocupats és que els hi surti bé, però és el de menys, vaja, venim a passar-ho bé, això és una festa. L'afluència de pares, mares i familiars dels jugadors va ser molt nombrosa i van seguir el joc amb molta atenció. Creo que es muy positivo que un profesional acompañe a los niños en el campo porque salen un poco de la rutina de ir individualmente jugando. Així es familiaritzen més amb les normes de joc i es treuen una mica de pressió a sobre. La modalitat de joc que es va seguir, la Pro-Am, contempla que els equips estiguin formats dels 4 membres esmentats que jugaran tots amb 3/4 del seu hàndicap i que es comptarà amb les 2 millors boles. El profesional va enseñar a mi hijo las reglas, cómo comportarse en el campo, el ritmo de jugar. Pues yo veo que es fundamental hacer este tipo de torneos para que ellos se vayan haciendo jugadores, cogiendo, sobre todo, saber estar en el campo. Aquest torneig permet als federats més joves adquirir experiència en situació de competició, assessorats en tot moment per un professional que els donarà consells de manera contínua sobre el seu joc, l'estratègia que cal aplicar en cada moment o aspectes més pràctics com ara quin tipus de capteniment han de mantenir al camp, com circular-hi a bon ritme, quines regles de cortesia són d'aplicació i el marcatge a altres jugadors i jugadores. Jugar amb un professional al costat és molt més difícil. El Víctor m'explica que quan estic jugant que m'estiri més a l'acabar. Ens explica les errades que fem o que cometem o els cops difícils. Me explica cómo me tengo que colocar, me ayudará la caída
y todas esas cosas que me ayudarán a mejorar. You can be my champion. Top my league. Top my league. Aquest és un pla de competició al qual els participants no estan acostumats, de manera que aquesta cita del Pro-Am per a jugadors benjamins de 10 anys i primer any de l'Avins d'11 anys és una gran oportunitat per aprendre moltíssim. Jugant amb un professional em sento més segur perquè m'ajuda en els errors. Perquè, bueno, et pot ajudar més si t'equivoques. Él nos ayuda y en otros campeonatos nosotros nos tenemos que gestionar cómo jugar. De vegades em poso nerviosa perquè, no sé, veig que ell és molt bo, però de vegades no tant perquè em pot ajudar. Que m'ensenya. La professional Camila Ekberg va capitanejar l'equip del golf Terramar, que es va proclamar campió del torneig i que estava format pels joves jugadors Albert García Monter, Àlex Echevarria i Matías Bell. L'equip va acumular 52 cops, la millor marca del campionat, i va superar l'equip del Reial Club de Golf de Cerdanya, capitanejat per Felipe de la Rosa i format per Jacobo i Marcos New i José Ignacio Parellada, que van sumar 55 cops. Creo que es una gran modalidad de jugar con profesionales porque también aprenden un poco de cómo se debe jugar y sobre todo cómo caminar el campo, cómo desarrollar una estrategia de juego y creo que es muy positivo. Molt bo, sí, és molt bo perquè es concentren molt, aleshores volen fer-ho bé, aleshores posen tots els sentits perquè li surti bé. A mis niños se lo van a pasar bomba, ya te lo digo yo. El tercer lloc va ser per l'equip local del Golf Barcelona, amb el mateix nombre de cops. Aquest equip el composaven el professional Alejandro Sánchez i els jugadors Nassim i Karana Babú i Àlex Jiménez. Jo juego a golf porque es un deporte que me gusta, perquè m'agrada molt i és un esport que puc practicar amb tota la meva família. Porque mi padre es de un campeonato, es de un club y me gusta. Perquè m'agrada des de petit i perquè és molt emocionant. Porque mi primo juega, mi tío y mi padre. Jugo a golf perquè m'agrada. Perquè tota la meva família hi juga, llavors la meva mare em va dir que jo hi jugués i jo hi jugo. Jugo a golf per divertir-me. El Reial Club de Golf del Prat, de Terrassa, va ser l'escenari del Campionat de Barcelona, que es va disputar sobre el recorregut Rosa del Camp.
Pues estos 4 días he disputado el Campeonato de Barcelona. El Campeonato de Barcelona es una de las pruebas de más nivel amateur en el golf catalán y yo diría que también en el español. Me parece que lleva jugándose algo más de 50 años. Este año además ha sido puntuable para el equipo nacional amateur, lo cual le da más categoría porque vienen todos los jugadores amateurs importantes, son los que normalmente de aquí salen los que se van a los circuitos profesionales. Aquesta competició atrau els millors golfistes amateurs, tret dels que són desenvolupant la seva carrera als Estats Units. Tot i aquesta darrera circumstància, van participar al torneig fins a 45 jugadors amb hàndicap igual o inferior a 0, amb un nodrit grup de jugadors catalans. Entre aquests, David Puig, del Golf Barcelona, o Eduard Rossot, del Prat, encapçalaven el grup de favorits a la victòria final, com Alejandro Larrazábal, Víctor García Broto, Josep María Serra o Joel Moscatel. El equipo nacional amateur viene de vez en cuando a entrenar a este campo. Los jugadores catalanes de nivel, los del programa Eagle de la Federación Catalana, pues vienen todas las semanas a entrenar al campo y yo creo que no hay diferencia en conocimiento del campo, porque yo creo que todos tienen suficiente nivel de conocimiento del campo como para poder competir. Fins a 90 jugadors van participar en el torneig, que era la quarta prova puntuable del rànquing estatal absolut i sub-18 2019, així com també del rànquing mundial amateur. Yo creo que esta competición va a donde está. Lo que nos interesa es ser un campeonato de mucho nivel, eso lo conseguimos siendo puntuable para el Campeonato de España, con lo cual se consigue que vengan pues, los mejores jugadores españoles. A nivel internacional es muy difícil porque hay muchísimas pruebas internacionales, con lo cual no es un tema que nos planteemos. Luego yo creo que estamos donde debemos estar y lo difícil es mantenerse, y lo que hay que intentar es mantener el nivel de la competición y mantener el nivel de golf del Real Club de Golf El Prat. Anteriorment, Eduard Rossot va puntuar amb la Copa Nacional Puerta de Hierro, que va guanyar. Víctor Pastor va guanyar la Copa Balears i el madrileny Eugenio López Chacarra es va imposar a la Copa d'Andalusia. Podria dir que he jugat a tots els camps de Catalunya i crec que vam fer un bon entreno i a sobre entrenem aquí al Prat amb el programa Eagle i doncs coneixíem molt bé el camp. Finalment, va ser David Puig el qui es va endur el triomf amb autoritat en la prova disputada al Real Club de Golf El Prat, demostrant un altíssim nivell de joc. Es va adaptar perfectament a unes condicions meteorològiques totalment adverses, especialment en la darrera de les 3 jornades, amb ràfegues de vent molt notables. I sí, ha estat molt dur al camp, sobretot avui amb el vent i els greens més durs. Però ja et dic, m'he sabut adaptar i crec que he jugat un dels millors golfs de la meva vida i la veritat és que estic molt content. Puig va ser l'únic jugador que en aquesta darrera jornada va finalitzar sota el par del camp, amb un total de 71 cops, i la seva victòria, aconseguida amb 285 cops acumulats, no va perillar mai.
David Puig va treure fins a 6 cops de diferència als següents classificats, entre ells el mateix Rousseau, que va fer una darrera volta amb 76 cops, per a un total de 291, i va empatar amb la segona posició amb Hugo Aguilar i José Luis Ballester. La veritat és que hi ha rivalitat, però al final som amics, som companys i ens apoyem uns amb els altres. La veritat és que sí, que tots volem guanyar, però personalment amb l'Edu, per exemple, que he jugat els 4 dies, la veritat és que tinc una afinitat que no la tinc amb qualsevol persona i juguem molt còmodes els dos i molt bé. David Puig manté un gran nivell en aquest inici d'any, després del seu top 10 a la Copa d'Andalusia i la seva aportació a la victòria en el matx octogonal a Costa Ballena. El guanyador es va mostrar molt agraït i satisfet per la victòria en un torneig on la competència era molt important en el darrer dia, amb 3 jugadors en només un cop. Puig, però, va compartir joc amb Rousseau en el darrer dia, va alternar buguis i birdis per acabar sota par. Bueno, no, la veritat és que estic molt content del torneig que he pogut jugar i res, l'únic que penso són els meus pares. La veritat és que gràcies a ells és on estic aquí i personalment gràcies al meu pare aquest torneig que m'ha acompanyat ho he pogut fer molt bé i la veritat és que els dono les gràcies als dos. Pasa a veces pues que hay un jugador que tiene su semana y entonces se destaca sobre los otros, que es un poco lo que ha pasado con David Puig. El resto han jugado dentro de su nivel, no han llegado al nivel de David Puig y eso hace que la competición sea muy reñida. Respecte a la participació de la resta de jugadors catalans, Joel Moscatel i Albert Boneta van ser novens, amb 296 cops. Agustí Quinquilla va ser 13è, Alejandro Larrazábal 14è, mentre que també va entrar al top 20 Josep Maria Serra, que va ser 16è. Eric Schuchar va finalitzar 21è, Víctor García Broto va ser 26è, Alejandro Cogollo va ser 30è i Marc Sarrià va ser 40è. A Peralada, ahir i avui s'està celebrant el ProAm, la 5a edició del ProAm Casino de Peralada. Va començar farà 5 anys amb una proposta dels professionals d'aquí del camp per intentar fer un ProAm una mica diferent i aprofitant el resort que tenim aquí dalt. Llavors el que fem és 2 jornades de golf intenses perquè juguen tant tot el dijous i tot el divendres la segona volta. Fem un sopar de gala al castell i avui, quan finalitzi el torneig, fem l'entrega de prèmits amb un còctel dinant aquí a l'hotel.
Vam iniciar aquest torneig jugant en cap de setmana, dissabte i diumenge. Se'ns acumulaven molts equips, se'ns quedava gent en llista d'espera i vam optar per passar-ho entre setmana, dijous i divendres, una mica també per alliberar l'hotel. I hem aconseguit el mateix èxit que teníem en caps de setmana. Fins i tot aquest any hem superat les expectatives perquè tenim 24 equips inscrits, que amb un shotgun fa que el camp estigui a tope a tope. Principalment els equips, diria que dels 24 equips en tenim 17-18 que són francesos i tenim 4 equips locals. Fet que ens demostra que el públic francès és un client que baixa molt a la Costa Brava, que els agrada molt aquesta zona, però fins i tot et puc dir que ens han baixat professionals que venen des de Lyon i més amunt, que baixen amb el seu grup de clients i que a més els encanta i repeteixen cada any. Aviam, els pros catalans fidels a Peralada en el programa aquest és en Pol Bec, que fins i tot va líder en aquest programa, en aquesta edició. Hi ha en Pepe Romero, hi ha en Xomi Hospital, aquest any hi ha en Josep Portell, en Sami, per als amics, en Pedro García, que no me'l deixi, que també és un fidel de cada any. Llavors, ells sempre han assistit en el programa de Peralada, saben, sempre ja ens pregunten amb anticipació la data i saben que sempre el fem durant el mes de març, es mou una setmana amunt, una setmana avall, però sempre intentem que sigui abans de Setmana Santa. Que aquestes dues jornades sempre fan que la gent faci molta pinya, la gent ve aquí a passar-s'ho bé, jugar a golf, que és un esport que els agrada, però els agrada fer-ho amb amics, els agrada fer-ho amb els professionals que són rivals però que alhora són amics, tothom es coneix, ja hi ha molts grups repetitius que venen cada any, llavors fa que ostres, una altra vegada ens trobem aquí, vull dir que hi ha molt bon ambient, els locals amb els francesos amb els locals, i jo crec que hi ha molt bona entesa.